Autèntic mig punt d'or dels nois i noia del Club Escacs Olot. El conjunt garrotxí va aconseguir empatar 5-5 en la quarta jornada de la Divisió d'Honor, que l'enfrontava al Foment de Barcelona. Els olotins es refan així de la derrota de la setmana anterior davant un rival directe i que es va produir per la mínima, i aconsegueixen mig punt més que els apropa a l'objectiu de la salvació. Aquest any finalment hem aconseguit, després de molts anys, tornar a la Divisió d'Honor dels Escacs Catalans. Creiem, de moment hem començat l'inici de curs, ha estat, nosaltres el considerem bastant positiu, ja que juguem contra equips d'alt nivell i de moment hem aconseguit resultats que nosaltres considerem per la nostra, per ser el primer any que juguem després de molts anys sense estar aquesta categoria, ho considerem com molt positiu i el nostre objectiu segueix sent mantenir la categoria. L'Olot, que torna en guany a la Divisió d'Honor després de més de 10 anys d'absència, ha arrencat la temporada de manera prometedora, amb una derrota contra qui més fort de la competició, però també amb una victòria d'or davant un rival directe, que sumar d'aquest mig punt fan el punt i mig de 4 que els últims tenen a la classificació. Bueno, avui hem aconseguit empatar, un empat bastant valuós pel que ve sent el rival que teníem a davant, i bueno, això ens preocupa una mica més a l'objectiu, que és de salvar la categoria. L'objectiu de la temporada és salvar la categoria i posar una primera pedra pel creixement de l'entitat.